L'Ajuntament t'informa. Un 4x4 o un Fórmula 1 o potser un Batmòbil. Quin cotxe podria comprar-me per circular millor per la ciutat? I per què no un cotxe elèctric? Elèctric? Ah, he vist un punt de recàrrega a prop de casa. Barcelona disposa de més de 300 punts de recàrrega del vehicle elèctric. La mobilitat elèctrica és fonamental en un Smart City com Barcelona. Home, és veritat que els cotxes elèctrics no contaminen, fan menys soroll i t'ajuden a estalviar. Al web bsn.cat/lifebarcelona hi veuràs tots els serveis, ajuts i incentius que s'ofereixen. I escolta, amb cotxe elèctric també fa falta tenir el carnet de conduir? Sí, és clar. Vaja, doncs més val que continuï somiant. Ajuntament de Barcelona.